aquesta imatge que continua donant que parlar a les xarxes i més enllà de les xarxes, Sheila. Doncs sí, Helena, perquè aquestes imatges no ens cansem de veure-les, les seguim veient, i avui és que tenia el primer acte, com tu deies, la Letícia, la reina Letícia, després d'aquestes polèmiques imatges. I, lògicament, en aquest acte, molta expectació. Ara, de seguida, podem veure, aquí tenim imatges, un multitud de mitjans normalment la segueixen sempre, però avui especialment. Ella sortia en aquesta segona jornada sobre el tractament informatiu de la discapacitat a la xarxa, que era el tema, i veiem com l'acompanyava també la ministra de Sanitat. Pel que fa a doncs, si ha fet declaracions a l'arribada d'aquest acte, doncs sembla que no. Aquí veiem que ha arribat, amb un somriure, podríem dir, correcte, normal. Això sí, podríem comentar també la vestimenta, força fosca, molt més neutra, el maquillatge també molt natural, que també es comenta. I ara també hem tingut, a veure si tenim les primeres paraules de la reina demanant disculpes, perquè després d'aquest acte ha sortit. A veure si podem veure la sortida. Veiem, comiat, no podem sentir el so. Majestad, ¿nos puede atender? ¿Cómo está, majestad? Después del polémico vídeo. Com està, majestat? Doncs no, això no ha passat. La reina s'ha acomiadat tan estupenda com sempre, sense pensar en la polèmica, això sembla, que l'envolta. Això sí, el que comentàvem, molt discret, amb un vestuari que no s'ha comentat gens i que segurament la nostra companya Empar Moliner no es dignarà a copiar perquè no té més enllà més gràcia. Un lus focs i arracades. Ara anem fins a un altre punt, perquè el seu web, el web de la Casa Reial, també penjava les fotografies. Lògicament coincideixen totes les fotografies amb un somriure esplèndid de la reina, com si la polèmica no hagués passat res. No hi ha cap comunicat de la Casa Reial més enllà d'aquestes fotografies que podem veure en aquest acte, com dèiem, Dolors Montserrat al costat. Era un acte que estava dins de l'agenda ja programada, el primer acte oficial després d'aquestes imatges polèmiques. I nosaltres, ara sí, el que volem fer, com que fem una miqueta d'empara avui, volem recuperar unes paraules que va dir l'expert en monarquia, Catalunya Ràdio, precisament el programa que presenta la nostra companya, Òscar Fernández. Escoltem què deia en Peñafiel. Yo la conozco, a mí no me ha sorprendido, porque lo conozco hace, no hace mucho, la reina Sofía le declaró un familiar que mi nuera no me deja ver a mi nieta. Y las nietas, las niñas en el colegio, han dicho a sus amiguitas, mamá no nos deja ver a la abuela. Ella tiene un carácter sufrible, un carácter difícil de reconducir. Felipe es una buena persona sin esfuerzo, pero yo creo que está asustado de las reacciones que Leticia tiene en cada momento. Pienso que él perdió la batalla cuando permitió el día de la presentación de su noviazgo, déjame hablar a mí. Quants cors de quantes àvies deuen haver tancat aquestes declaracions de Peñafiel. Sentim què més deia sobre la reina, perquè realment queda confirmat que no són gens amics. Complicado un poco, no. Tiene un mal carácter. ¿Sí? Yo creo que es muy mal educada. ¿Qué? Muy mal educada, muy mal educada. No tiene sentido de la medida. Ella, la protección sobre sus hijas es ridícula y patética. Si no quiere que nadie la fotografie, no la saques. Después quiere imponer una disciplina totalmente ridícula, hasta incluso el menú en el colegio donde tienen que tomar todos los niños, que a mí me han hecho algunos padres, me han hecho llegar sus quejas por la actitud de Letizia. El que sembla és que, tot i el somriure que vèiem abans, segons publica l'ABC, la reina no s'ho està passant gens bé. Veiem la notícia que deia, diu, la reina Letizia està desolada segons su amiga Imma Aguilar. Sembla que es troba desolada i aquesta preocupació atribueixen la reacció a un atac de zel, diuen, i voluntat de controlar la situació. Mentrestant, en canvi, la reina emèrita, que està més ben valorada, podríem dir, a nivell social que l'actual monarca espanyola, expliquen que li ha volgut treure importància als fets en el seu cercle més íntim i ho ha reduït a una petita anècdota. I mentrestant, què passa? Doncs que les xarxes segueixen creant i ideant paròdies de la situació com aquesta. Així és com veien, Letícia, alguns dels ideòlegs que apareixen a les xarxes socials. Aquest és la imatge, una de les paròdies que deien. I el que segur que no s'ho està passant gens bé és l'assessor de la Casa Reial, que una altra de les paròdies també a la mateixa xarxa Twitter deia que l'assessor reial es deu trobar amb una imatge com aquesta. Ara de seguida veurem el següent vídeo hiperventilant, que també una conya que ens hem volgut posar perquè també fa força gràcia. I acabem ja
volem fer també un petit recull, perquè normalment sempre busquem reaccions en distintes mitjans, en diferents plataformes. Hem volgut fer un recull, un petit zapping, de com han vist un parell de cadenes mexicanes aquesta situació i com ho tracten. Lògicament hi ha comentaris que nosaltres no compartim, però si més no, a Sud-amèrica, que a més aquest humor el tenen de manera diferent. Escoltem com ho viuen un parell de cadenes mexicanes. Chica, yo me voy a poner cómodo porque esto es de coger palco, la verdad. Híjole, es que esta pelea real sí fue real. El problema es que al fin y al cabo ella ha decidido de una manera frontal, ante las cámaras, tener esta afrenta con su suegra y decirle, la reina aquí soy yo, la que mando soy yo y no quiero que te tomes la foto. ¡Qué fuerte! ¡Qué perra! ¡Qué perra! ¡Qué perra, Leticia! Si la niña toma esa actitud tan malcriada frente a su abuela, es porque seguramente en su casa escucha probablemente eso que sí. Su madre no le habla bien de su abuela. Que la pequeña infanta es una malcriada y una maleducada, porque sí, yo soy la mamá y le digo, tu abuela se respete, te tomas la foto y te callas. Claro. Hay una pelea familiar que nos deja entrever que se llevan como de la patada. Y bueno, ahora sí que no se necesitan palabras. Aunque sea la reina madre y aunque estén envueltos en escándalos de corrupción y no sé qué, pues es su abuelita. Oye, los reyes también estorban a veces. Pues los reyes también estorban.